gran rei foc i flama, que sobre follos avui derrama omplim-nos la visita del món Fallet de l'Horta Nou. i enguany, baix la presidència d'en Fernando Bascuñán i Abad, Aquesta comissió engrandeix nostra educació. Plantà la seva primera falla en l'any 1985. Falla la plaça de la Pobla de Farnals. Fallera major infantil, Melanie Quintanilla i Tarazona. President infantil, Víctor Manuel Sepúlveda i López. Fallera major, Rosa María Crespo y Plasencia. President, Pedro Pérez y Monteagudo.
Tamarit Sotomayor, alcalde d'Albalà dels Sorells. Señor José Vicente Andreu Castelló, alcalde d'Albuixec, acompanyat de la seva regidora. Alcalde de Tavernes Blanques i acompanyat per la seva regidora. Senyora Carlota Navarro Ganao, vicepresidenta de la Diputació de València. Carceller, alcalde de Follos, i acompanyat per el seu regidor Alfredo Ros. Falla Museros, de Museros, Fallera Major Infantil, Nerea Rodríguez y Salvador, presidente infantil.